Esquerra Republicana i JERC s'han mostrat satisfets del sobreseïment del presumpte delicte electoral per recollida de signatures, però han lamentat la falta de democràcia a l'estat espanyol davant d'accions com aquestes, que únicament eren l'expressió d'una voluntat popular. Representants d'Esquerra Republicana a Vilafranca i Comarca i el portaveu comarcal de la JERC han valorat aquesta setmana la decisió del jutge d'arxivar definitivament la causa oberta contra diversos penedesencs, alguns d'ells membres de la formació republicana, per un presumpte delicte electoral pel fet de recollir signatures coincidint amb el dia de les votacions en les darreres eleccions generals l'any 2008. Raimon Soler, president comarcal d'Esquerra Republicana en el moment dels fets, i Roger Fuentes, portaveu de la JERC, van ser encausats en el seu moment per aquest presumpte delicte pel fet de participar en la recollida de signatures pel dret a decidir. Ambdós es mostraven satisfets de la decisió final del jutge, tot i que han remarcat que en cap moment van incórrer en cap delicte. Únicament demanaven que la Generalitat tingués més competències per fer referèndums. Demanàvem una cosa molt senzilla el 2008, que és que la Generalitat tingués les plenes competències per convocar referèndums. Això és un pas més, un avenç en la democràcia. Penso que a aquestes alçades del segle XXI un demòcrata no se l'hauria d'imputar per reclamar més democràcia, i menys d'una manera pacífica, festiva, absolutament amb qualsevol manca de coacció. A les parades venia qui volia, i això és el que li vam explicar justament al jutge, i penso que cal felicitar-se que s'hagin posat el sentit comú, però continuo insistint que potser a l'estat espanyol li falta un bull de democràcia, que la transició és la que va ser i que de vegades li costa. Tant Soler com Fuentes han lamentat també la falta de democràcia a l'estat espanyol davant d'accions com aquestes, que únicament eren l'expressió d'una voluntat popular. Ens van obrir una causa per delicte electoral, cosa que era falsa. Mai vam cometre cap delicte electoral ni vam cometre cap desacatament a l'autoritat, mai. I finalment el jutge que jutja la causa així ho va estimar, i per això ha sobresegut la causa i l'ha arxivat, perquè no hi havia delicte electoral ni hi havia desacatament a l'autoritat. Nosaltres ja ho vam dir des d'un principi, que passaria això, que acabarien arxivant la causa, perquè ja érem conscients que només estàvem recollint signatures pel dret a decidir, i que en cap moment van fer propaganda per cap de les opcions electorals que es presentaven en aquelles eleccions. Raimon Soler apuntava que, potser després de les experiències de les consultes d'aquests darrers mesos, no es produirien uns fets com els que ells i altres ciutadans van patir l'any 2008.